Dies després que l'Ajuntament rendís el seu homenatge a Ernest Lluch, polític i professor assassinat per ETA, la fundació que porta el seu nom ha volgut commemorar també aquest dissabte el 10è aniversari de la seva mort. Personalitats del món de la política i familiars de l'exministre socialista han estat presents en aquest acte al Palau de la Generalitat. Hi ha el reconeixement de tot un país a una persona que va ser molt important, molt rellevant, també molt entranyable, una persona absolutament polifacètica, polièdrica. Al cap de 10 anys ni Catalunya ni Barcelona oblida Ernest Lluch. Tots els participants han lloat la figura de Lluch com a home de vida apassionada. Els catalans hem convertit Ernest Lluch en un exemple i un símbol del compromís intel·lectual, polític, social i cultural. Els propers dies Barcelona acollirà més actes en record al polític.